Dins de la construcció de la Sagrada Família, aquesta grua simbolitza l'inici del fi. Aquesta grua permetrà construir la torre més alta de la Basílica, que és la Torre Jesucrist, que s'eleva per sobre dels 172 metres i, per tant, és un element imprescindible per la finalització dels cimborris centrals, que ja tenim construïts 5, i ens queda la més gran i la més alta, que és la Torre Jesús. La base de la grua s'ubica a les cobertes de la nau central a 54 metres. És una base d'acer que dona suport a tot el que és el màstil central de la grua. I per tant, el que fa és una ajuda molt important en totes les feines que tindrem a les torres centrals, a la façana de la Glòria i a la resta d'elements com cobertes laterals i cobertes de la nau central. Per tant, és un element imprescindible per l'inici d'aquesta part final de construcció de la basílica. El procés de muntatge d'aquesta nova grua i el desmuntatge de l'antiga han sigut dues coses completament lligades una amb l'altra. A grans trets, una ha ajudat l'altra. La grua antiga no s'ha desmuntat fins que ha muntat un bon tros de la nova i quan aquesta ha estat ja en condicions, ha desmuntat l'antiga. Aquesta grua té una altura tal que per ella mateixa no s'aguantaria. Penseu que aquesta grua la necessitarem a gairebé, tindrà la punta gairebé a 200 metres. Llavors s'ha hagut de posar una riostra a l'interior de la Torre de Jesucrist que sobresurt per les finestres i aguanta la grua. Treballar en una obra on tot és a mida, tot és especial, és un repte cada dia. No solament des d'un punt de vista de mitjans auxiliars, com és el cas de la grua, sinó des d'un punt de vista de sistemes constructius que estem fent servir en tot el procés de construcció de la basílica. Per una altra banda, hem de tenir en compte que és una obra amb visitants i, per tant, el nivell de seguretat de l'obra és alt, no, molt alt, tant per als treballadors com per als visitants que es visiten cada dia.